he fet servir la biblioteca algun, alguna vegada durant els meus estudis i la veritat que ha sigut, és un sistema bastant pràctic, tant de demanda com de lloguer i de recollida doncs, a la seu de la UOC, en aquest cas a Barcelona. Sí, evidentment la biblioteca era necessari utilitzar-la i l'ha utilitzat perquè en el grau de dret hi ha moltes bases jurídiques que consultar, molts llibres, que informes, sentències, etc etc. I és evident que la, la biblioteca es fa utilitzar com toca. És extraordinària la quantitat d'informació que hi ha, a vegades potser massa, perquè quan buscaves alguna cosa et perdies potser trobar, intentant trobar-la, però t'ha facilitat molt. A mi m'ha anat molt bé perquè m'arribava, com que no tenim centre de la UOC a la comarca, m'arribava per correu, i en dos o tres dies ho tenia a casa, m'era molt útil i després ho deixava en un punt de suport i ells ho tramitaven i ho tornaven. A mi m'ha anat fantàsticament, molt bé, molt bé. Donat que està molt ben organitzat, i tots els materials els tenim a la web. Llavors el que jo sempre he intentat estudiar és a partir dels materials penjats a la web, ja no, darrerament no vaig demanar materials escrits, també vaig pensar que era una manera bona d'estalviar paper i a més a més d'acostumar-me a estudiar amb ordinador o amb les tabletes. Sí, la biblioteca l'he utilitzada molt, sobretot en dret, perquè he demanat bastants llibres i m'ha sigut molt factible Eh? Doncs, eh, perquè l'he utilitzada. I el que passa és que, bueno, eh, que en Dret doncs, tens que buscar sempre l'últim volumen i fixar-te en l'últim volumen, perquè amb el tema de, de lleis sempre està en constant moviment i canvi, però la, la procura tindre eh, aquestes actualitzacions.